Señor conseller de Empresa y Ocupación de la Generalitat de Cataluña, presidente Montilla, presidentes y portaveus de grupos parlamentarios, dirigentes de sindicatos y organizaciones empresariales, autoridades, señoras, señores, muy buen día a tothom. En nombre de Nova Economía Forum, em plau donar-los la benvinguda y agrair la seva asistencia una vegada més a este Fórum Europa Tribuna Cataluña, que como siempre organizamos amb la colaboración y el suport de Renfe AVE, Asistencia Sanitaria y Red Eléctrica de España. Es un plaer para esta tribuna rebre avui els representants de la Foment del Treball y els sindicats Comissions Obreres y UGT de Cataluña, que han aceptat la nostra, el nostre convidament per parlar de l'actualitat al món laboral, actualitat que, com tots vostès saben, està en primer pla de les nostres preocupacions de la societat. Com dic, ens acompanyen avui el secretari general d'UGT de Catalunya, Josep Maria Álvarez, el secretari general de Comissions Obreres de Catalunya, Joan Carles Gallego, i el president de Foment del Treball, Joaquín Gay de Montella. El format de la, taula d'aquest matí serà una mica diferent de l'habitual, perquè, com dic, són tres persones les que són protagonistes, i per tant, primer tindran una petita intervenció, una breu intervenció cada un d'ells. Jo els he demanat abans de començar que siguin el més respectuosos possibles amb el rellotge per poder donar pas després amb un col·loqui al que, com sempre, podran vostès adreçar les seves preguntes o els seus temes, els temes d'interès que vulguin que es tractin a la taula. Per tant, sense més preàmbuls, dono la paraula a Josep Maria Álvarez, secretari general d'UGT de Catalunya. Bon dia, senyors, senyores. Suposo que aquest col·loqui estava pensat quan encara no s'havia aprovat la reforma laboral, quan encara doncs, estava plenament d'actualitat l'acord interprofessional de Catalunya, però la realitat és que avui doncs, ens trobem amb el col·loqui que es fa en un moment doncs, amb el que el nostre parer, el meu parer, el parer de la meva organització, si més no, doncs, l'acord l'AICE doncs, ha quedat tocat per la reforma del mercat de treball. I en aquest sentit, jo he pensat doncs, que en aquests 10 minuts intentaré una mica doncs, situar, perquè potser d'aquesta manera podré guanyar amb aquesta audiència també alguna dicta a les nostres crítiques a la reforma del mercat de treball, doncs intentaré situar doncs, quins són els elements de l'AICE que jo crec que podrien abordar alguns dels problemes que s'han situat com a motivació per la reforma del mercat de treball i com queda des del punt de vista d'aquest Real Decret. Mirin, primer, jo els voldria dir que per nosaltres, per la UGT, crec que per les organitzacions sindicals, aquesta crisi amb la que estem és una crisi global. I no hem d'oblidar que és una crisi global per molt que en moments determinats doncs, la conjuntura política amb uns o amb uns altres els aconselli veure com una crisi exclusivament d'un país. I per tant, les mesures que s'han de prendre han de tenir aquest caràcter global. Però nosaltres també des del primer dia hem dit que aquesta crisi, en tot cas, el que ha situat són algunes mancances que tenim a casa nostra que hem d'abordar efectivament doncs, perquè amb crisi o sense crisi es tenien d'abordar, es tenen d'abordar. I vull recordar que el que està parlant en aquests moments no ara, fa molt de temps, que situa alguns d'aquests problemes. Si vostès m'han llegit alguna vegada, si han tingut l'interès de llegir-me, doncs hauran vist com fa anys que jo vinc situant que el problema número 1 de l'economia del nostre país, del sistema productiu del nostre país, és la productivitat. I per tant, aquest sí que és un tema que és de caràcter propi, aquest sí que és un tema que no té una relació directa amb
la crisi global que estem patint, aquest sí que és un tema que hem d'abordar des de casa nostra. Un altre element que hem anat, alguns altres elements que hem anat situant, doncs, tenen a veure doncs, amb la formació. Crec que els tres que estem en aquesta taula, o les organitzacions que representem els tres que estem en aquesta taula, doncs, ho hem dit fins a la sacietat, que és una altra de les mancances més importants que té aquest país. Hem anat situant elements tan importants per la productivitat com el preu de l'energia, o la necessitat d'apropar la investigació i la recerca a la petita i mitjana empresa, veure doncs, com es pot fer això, perquè segurament doncs, que en un país de petites i mitjanes empreses doncs, aquest és un element clau, i també ho he de dir clarament, si em permeten, des de la meva organització, en la veu alta i fort. Hem abordat tots els problemes de flexibilitat que s'han plantejat en totes les empreses al nostre país. I com que, a més, els últims mesos doncs, han estat extensos amb aquesta matèria, doncs, jo vull també situar que aquest, des del nostre punt de vista, tampoc és un problema. I a partir d'aquí, és a partir del... doncs, són aquests els elements que ens porten a tirar endavant l'AIC de Catalunya, que aborda totes aquestes qüestions. Això sí, les aborda des de la perspectiva de l'entesa i de l'acord, de la solució per la via de l'acord i del consens dels problemes de despenjament dels convenis col·lectius de les empreses, que lo aborda des de la perspectiva de l'entesa i de l'acord, i si no de l'arbitratge amb un temps màxim de 30 dies dels expedients de rescissió o de regulació d'ocupació, que situa al govern de la Generalitat elements importants per la que fa referència als temes de la formació professional o a la necessitat d'abordar un pla ambiciós en relació a les polítiques industrials. I dic això per no situar el nom d'un altre instrument que hem tingut en algun moment i que no sé si és el nom que el Consell Executiu de la Generalitat vol o no, però que en tot cas crec que els continguts poden servir-nos, que és l'acord estratègic, que jo crec que és la gran eina per poder avançar en aquesta matèria. I situem a l'AIC també doncs, com un element clau tot el tema de la negociació col·lectiva. Per anar ràpidament, la reforma del mercat de treball, al meu parer, no porta res. No porta flexibilitat, perquè la flexibilitat és un element que s'ha de pactar, que s'ha d'acordar. La flexibilitat imposada no és flexibilitat, és de regulació. No aporta objectivitat, perquè l'objectivitat que un tercer no la pot situar i garantir no és objectivitat. L'objectivitat d'una de les parts no és objectivitat, i per tant entrem en unes relacions laborals amb els que l'empresari tindrà la facultat de dir i de decidir, i sincerament doncs, crec que finalment renuncia a la competitivitat per la via de la productivitat i aposta per la competitivitat a partir de la degradació de les relacions laborals, de la manca de modernització, d'actualització del sistema productiu del nostre país. I amb això, i acabo amb una altra qüestió que em sembla clau per sortir de la crisi, amb aquests 10 minuts que tenim, per no passar-me, que crec, sincerament, que aquesta reforma, tenint en compte que dona a l'empresari la possibilitat doncs, de manera arbitrària de tirar pel carrer del mig en relació a les regulacions d'ocupació, a la rescissió de contractes. Ja tenim alguns exemples que han estat esperant fins al primer moment d'aplicació doncs, del Real Decret per fer-lo. Crec que generarà desocupació, i amb la mida en què hi haurà més incertesa
més baixada dels, de les rentes del treball, sincerament crec que tampoc servirà per res des del punt de vista d'una de les qüestions que a mi em semblen bàsiques per a la recuperació econòmica, que és recuperar el consum des de la perspectiva interna. I és amb aquest sentit, amb el sentit que jo avui, amb aquesta breu intervenció, m'hagués agradat doncs, poder, si és possible, trobar alguna de les persones doncs, que segurament que més pels titulars que per al fons que s'han sentit atraïdes per aquest bodri jurídic que representa a més la reforma del mercat de treball, doncs, si és possible que puguem, puguem posar una mica de seny amb el debat de la tramitació parlamentària i finalment doncs, puguem donar una oportunitat perquè puguem actualitzar les relacions del nostre mercat de treball des de la via del consens i de l'acord, que serà la manera de poder guanyar la batalla de la productivitat. Gràcies. Moltes gràcies. Moment ara, torn de Joan Carles Gallego, secretari general de Comissions Obreres. Bon dia. Se sent, sí, no? Bé, bon dia a totes i tots. En primer lloc, agrair que ens hagueu convidat a participar en aquest format nou, que és un format interessant on les unions sindicals i patronals puguem dir la nostra. Inicialment això estava previst en el marc de l'AIC que havíem signat, però crec que avui el que toca és parlar de la reforma laboral, que crec que és el que ens ocupa de manera directa i ens preocupa de manera també important, almenys si no a la part sindical, sobretot. Crec que tothom ens preocupa i ens ocupa de totes maneres, no? Jo crec que el context en què ens trobem de crisi econòmica per un cantó, no hi entraré, però també estàvem en un context que es produeix aquesta reforma laboral en un context de represa del diàleg social, i val la pena també que ho tinguem present. El Pepe Álvarez ja comentava el que havia estat a l'AIC a Catalunya, 3 de novembre, preacord, signatura 28 de novembre, si no recordo malament, i el que va ser després l'acord de negociació col·lectiva a nivell estatal amb la COE, 25 de gener, també si no recordo malament les dates. Estàvem, diguéssim, en un marc de crisi econòmica, recessió, constatació de que les mesures que s'estaven prenent en els últims temps, especialment des de el 10 de maig del 2010 o el 9 de maig del 2010, estaven sent inútils per abordar els problemes de la crisi, acabaven, no reactivaven l'economia, al contrari, ens situaven de nou en la recessió econòmica, i en aquest context situàvem la represa del diàleg social, empresaris i sindicats, per abordar algun dels problemes que teníem en el marc del mercat de treball, i buscàvem alternatives que ens permetessin, conscients de on estàvem, situar alguns canvis en el mercat de treball que permetessin frenar la sangonera de destrucció d'ocupació i introduir elements de flexibilitat interna pactada que permetessin adequar-nos en els canvis en l'entorn econòmic de les empreses a partir de l'acord de la negociació, i introduïm tot un seguit de temes. Estàvem en aquest marc. És en aquest marc que apareix aquesta reforma laboral. No? Una reforma laboral que nosaltres hem titllat, i ara ho explicaré més detalladament, d'ineficaç, d'injusta i d'inútil, ineficaç, inútil i injusta, en relació als objectius que pretén i en relació als efectes que tindrà. No? Suposem, perquè una mica és el discurs que es planteja quan es presenta i justifica aquesta reforma laboral, que aquesta reforma laboral es vol situar davant dels dos grans problemes que s'entén que ha de respondre el mercat de treball en l'actual situació, no? Un gran problema social, els alts nivells d'atur que hi ha en aquest país, la reforma laboral ha de respondre això, i dos, la reforma laboral se suposa que ha de respondre també a les febleses de l'estructura econòmica del nostre país, que són les que ens han portat a l'actual situació que estem, i les han de trencar, aquestes febleses, o les han de superar per trobar una sortida o perquè a la sortida de la crisi estiguem en una altra situació. No? Si aquests són els dos grans objectius teòrics que es planteja en la reforma, atur i superar les febleses de l'estructura econòmica, nosaltres entenem que és ineficaç, inútil i injusta. Ineficaç, per què és ineficaç aquesta reforma econòmica? Clar, nosaltres ens preguntem si aquesta reforma econòmica ajudarà a fer alguns dels reptes que estan en aquestes febleses de la nostra economia. Ajudaran a la innovació?
incentivaran la flexibilidad interna de las empresas para adecuarse a los cambios de l'entorn, o seguirán facilitando la flexibilidad externa, l'acomiadament, incentivaran la dimensión o una nueva dimensión de las empresas que nos permitan mancomunar, sumar esfuerzos para hacerlas más competitivas en un contexto internacional. Desde nuestro punto de vista, no. Esta reforma no incentiva la innovación. Al contrario, toda la filosofía de la reforma el que pivota es sobre abaixar los costos laborales. Sí, en términos macroeconómicos. Después cada empresa será una realidad. Pero en términos macroeconómicos, si estem incentivando la baixada de los costos laborales, estem desincentivando la inversión en tecnología, los cambios en organización, en procesos. Preferiremos estalviar-nos a costos laborales que invertir en innovaciones técnicas, en innovaciones organizativas, en innovaciones de procesos. Desde este punto de vista entendemos que no ayuda a la innovación, no aposta por la estabilidad laboral, aposta por la precariedad laboral. Difícilmente tiraremos endavant la innovación en las empresas a partir de trabajo precari y no de trabajo estable. Por lo tanto, desde aquest punto de vista no es eficaz. Tampoco es eficaz desde el punto de vista de la flexibilidad interna, que es lo que habíamos trabajado precisamente en los acords. No ayuda a esta flexibilidad interna pactada para adecuarse a los cambios de l'entorn porque facilita de nuevo y encara més la flexibilidad externa, la acomiadada davant del problema, porque facilita aumentar las causas y abarateix las posibilidades de acomiadar. Evidentment, si tú facilites l'acomiadar, ¿por qué? Has de esmerçar esforços, recursos y ideas amb la flexibilitat interna pactada, que en definitiva era la aposta que veníem fent, porque es la aposta también que s'havia fet d'altres países europeos y la que estábamos desenvolupant en el nuestro país en casos concretos de empresas concretas. Por tanto, es ineficaz también desde el punto de vista de la disyuntiva entre flexibilidad interna versus flexibilidad externa. Y es ineficaz también desde el punto de vista de buscar una millor o mayor dimensión de las empresas del nuestro país. Recordem también que tenemos una realidad económica on l'esmiculament empresarial és important, les petites i mitjanes empreses van molt bé, però determinat nivell d'esmiculament i de desarticulació empresarial tampoc ens ajuda a tenir la dimensió necessària per competir en un mercat internacional. Això ajuda a sumar esforços. Això ajuda a que també les empreses sàpiguen quines són les condicions de transparència en el mercat econòmic en el que han d'actuar a l'hora de situar-se. Nosaltres entenem que tampoc és eficaç des d'aquest punt de vista. El donar aquesta primacia als convenis d'empresa en una realitat on el conjunt de l'Estat hi ha més de mig milió d'empreses amb un únic treballador, empresari i treballador, o més de mig milió, més de 600.000 empreses amb un empresari i menys de 5 treballadors, la possibilitat dels convenis d'empresa prevalent sobretot no ajudarà a que les empreses competeixin entre si en termes d'innovació, de processos, d'organització, de productes, sinó que acabaran competint entre si en termes d'abaixar, d'exprimir al màxim les condicions de treball. Des d'aquest punt de vista no ajudarà tampoc a millorar la dimensió de les empreses, mantindrà aquest esmiculament i podrem tenir el nivell de rotativitat empresarial que tenim també al nostre país. Per tant, ineficaç des del punt de vista de les necessitats econòmiques del canvi d'estructura econòmica del nostre país. Inútil, dèiem ineficaç, dèiem inútil, inútil des del punt de vista també dels problemes. Ajudarà a crear ocupació? Bé, jo crec que això ja no falta ni discutir-ho. Jo crec que el mateix govern ja diu que no, escolti, no es preocupin, que això no crearà ocupació. Però el problema ja no és que no crearà ocupació, perquè jo crec que tots som conscients que l'ocupació es crea a partir de la reactivació econòmica, de l'activitat econòmica, i les polítiques que estem fent en d'altres nivells no ajuden a reactivar econòmica, tots els ajustos d'ús pressupostaris, els plans d'estabilitat europeus, evidentment això no ajuda. Però clar, no és que no ajudi aquesta reforma laboral a crear ocupació, és que ajuda a continuar destruint ocupació en situar el tema de l'acomiadament, les facilitats, l'abaratiment, com un element desincentivador per la creació d'ocupació. I la poca ocupació que es pot crear a partir de les bonificacions d'aquest nou contracte per a joves aturats o majors de 45 aturats que crea és un nivell d'ocupació precària, precària perquè són treballadors que poden estar un any contractats i en qualsevol moment es pot rescindir la relació laboral amb ells sense ni justificar-ho. És aquest període de prova d'un any excessiu i que no té tampoc cap sentit econòmic. Per tant, serà inútil des del punt de vista de les necessitats de l'ocupació i també serà inútil des de l'ajut a l'eliminació dels conflictes possibles que es poden produir empresa a empresa. Creiem també que és una reforma que acabarà
introduint més elements de conflictivitat a les empreses que no ajudar a solucionar-los. La pèrdua de tuteles administratives en uns casos, de tuteles judicials o de dificultats en les tuteles judicials en altres, les dificultats per la intervenció dels representants dels treballadors en alguns temes acabarà fent també que la tendència a desjudicialitzar els problemes, els conflictes reals que existeixen en el dia a dia a les empreses augmenti. I jo crec que no és bo ni per les empreses ni pels treballadors augmentar els nivells de judicialització. Precisament totes les apostes que venien fent en aquests acords de negociació col·lectiva, l'AIC aquí o a nivell estatal, volien precisament desjudicialitzar al màxim la conflictivitat a partir, diguéssim, de l'autocomposició del conflicte de les parts en els tribunals laborals de Catalunya o coses similars. Per tant, serà inútil des del punt de vista de l'ocupació, des del punt de vista de la conflictivitat, des del punt de vista d'aquestes qüestions, i serà injusta. Nosaltres també hem dit que serà enormement injusta perquè, bueno, perquè perden els treballadors i les treballadores perden garanties, perden tuteles de defensa, de claretat de les seves condicions de treball. Hi ha moltes facilitats per a inaplicar el conveni en un moment determinat, moltes facilitats per rescindir-te el contracte de treball, per extingir-te el contracte de treball amb determinades casuístiques, fins i tot s'arriba a fer un tractament per llei de l'absentisme laboral al marge de la realitat concreta de cada sector productiu, en el qual si tu en dos mesos tens 10 baixes per malaltia comuna que no professional, pot ser acomiadat, a menys que sigui una baixa de més de 20 dies. Però clar, 10 dies, si el metge et certifica que tens una grip i una recaiguda, és fàcil que els puguis assolir i et poden acomiadar simplement perquè tens 10 dies de baixes. Bastant injust situar-ho, a més situar-ho en caràcter universal, amb independència dels sectors i amb independència de la capacitat d'analitzar les causes que podrien provocar en l'organització del treball en cada sector aquestes baixes. No? Per tant, és injusta aquesta pèrdua de tuteles, de garanties generals que es produeixen, i també perquè augmenta el nivell de precarietat laboral, entenem nosaltres, i des d'aquest punt de vista no és el que necessita ni l'economia ni les persones, però deixa les persones molt més desassistides, molt més desprotegides en el mercat de treball. No? Per tant, és una reforma que entenem que en aquests moments no és la que necessita el país, l'economia, la societat ni les persones d'aquest país. I el que més molesta, diguéssim, és que es fa precisament quan havíem estat capaços de reprendre el diàleg social a empresaris i sindicats i havíem posat en el marc del diàleg social aquells elements que en el si del mercat de treball permetien abordar els problemes des de la negociació, des del pacte, des de les tuteles i garanties pels treballadors i des de la flexibilitat organitzativa per part dels empresaris. Havíem sigut capaços de casar aquests dos elements, la capacitat de flexibilitzar les condicions de treball en l'empresa, però amb estabilitat, seguretat i garanties per part dels treballadors a partir de la intervenció, de la capacitat d'intervenció dels seus representants i la possibilitat d'intervenir aquests instruments que anàvem reforçant d'autocomposició del conflicte, com podia ser el Tribunal Laboral de Catalunya i tot això. No? I res més, i per molt bé, després molt... ja parlem. Moltes gràcies. És el torn ara de Joaquim Gall de Montella, president de Foment del Treball. Joaquim. Molt honorable expresident de la Generalitat de Catalunya, senyor José Montilla, honorable conseller d'Economia, d'Empresa i Ocupació, senyor Mena, presidents dels grups parlamentaris i diputats del Parlament, vicepresidentes de la COE, don Javier Ferrer, presidente Confemetal, i don Jesús Morte, presidente de la CREA d'Aragón, de la entidad, la institución empresarial en Aragón, secretaris generals d'UGT i de Comissions Obreres, sponsors, patrocinadors, tots plegats, senyores i senyors. Les necessitats i els desitjos dels empresaris són els mateixos que té tota la societat. Els empresaris creiem en el model de la societat del benestar i no només volem conservar-lo, sinó que volem avançar. I està clar que per conservar i evolucionar el nostre model de societat cohesionada, tan preuats per tots, necessitem generar activitat econòmica i que ens permeti conservar les nostres empreses i crear-ne de noves. Cosa que vol dir conservar llocs de treball i crear-ne molts de nous. L'empresa és responsabilitat de l'empresari, però no només. L'empresa és un actiu social que possibilita el nostre model de societat perquè genera activitat, llocs de treball i, en tants casos, projectes de vida per a empresaris i treballadors. El que vull dir és que tots plegats
Hem de fer una passa més enllà i apostar per una acció conjunta que ens permeti no només sortir d'aquesta situació ben complicada en què ens hi trobem ara, sinó sobretot assentar unes bases sòlides per conservar i evolucionar el nostre model de societat del benestar. I això passa ineludiblement per conservar les empreses que tenim, perquè una empresa que tanca no torna a obrir, o almenys és molt difícil que ho torni a fer. A Catalunya, en els darrers anys, i sobretot en els darrers mesos, crec que els agents socials, els representants dels treballadors i dels empresaris, hem demostrat que podem caminar per la via de la unitat, de l'acció conjunta, malgrat que de vegades podem estar en absolut desacord, cosa normal i lícita. En els darrers mesos de Catalunya hem donat mostres de la nostra capacitat de negociar i d'arribar a bons acords. Entendre que calen molts canvis i, sobretot, cal un canvi cultural. Em refereixo a l'acord que vam arribar a final d'any entre Foment, la UGT i Comissions Obreres, l'Acord Interprofessional de Catalunya, la IAC. Jo vull reivindicar aquest acord que vam signar a finals de novembre amb el testimoni del president Mas. És un acord valent i avançat, perquè aposta decididament per la flexibilitat interna a dins de les empreses com a eina per adaptar-se millor i més ràpid al context econòmic. És una mostra de canvi cultural deslligar les revisions salarials de la inflació i vincular-les a d'altres elements com és la productivitat. L'AIC és una aposta clara per donar oxigen a les empreses i lluitar per llocs de feina. He defensat sempre i defenso l'acord interprofessional de Catalunya com el millor acord possible en el nostre àmbit. Un pas fonamental per modernitzar el mercat de relacions laborals. I és un encert de la valentia i sobretot del sentit comú de les organitzacions sindicals i, si m'ho permeten, de Foment del Treball. A més, el nostre acord a Catalunya ha servit de model perquè a nivell estatal la COE Cepime i les centrals sindicals espanyoles assolissin el passat 25 de gener el segon acord per a l'empleo i la negociació col·lectiva. Un avenç fonamental quant a la flexibilització interna a les empreses. En definitiva, l'AIC de Catalunya i el de resta d'Espanya són acords que demostren que els agents socials d'aquest país hem entès perfectament que la realitat ha canviat i que ens hem d'esforçar per adaptar-nos. I això vol dir que hem de fer canvis interns i reformar algun dels mecanismes que regulen el nostre funcionament com a societat. La xifra de destrucció d'empreses i la taxa d'atur ens ha d'obrir els ulls per fer-nos veure que cal reformar molt dels nostres mecanismes socials, perquè, si no, estem mancats de les eines adient per canviar de rumb. Ahir, Funcas va anunciar la previsió d'una taxa d'atur per a Espanya del 24,2%. És absolutament insostenible per un país. A més, l'any 2011 es van registrar 6.775 concursos de creditors a tota Espanya, més de 1.500 dels quals a Catalunya. Si pensem detingudament en aquestes xifres, forçosament hem d'adonar que hi ha coses del nostre model que no funcionen i que hem d'arribar i hem de canviar, perquè si no el canviem a temps, potser arribarem massa tard. És evident que quan l'equilibri de l'economia mundial ha canviat, el teixit productiu català i espanyol no ha pogut adaptar-se a la nova situació, perquè en gran part no ha tingut al seu abast les eines necessàries. Això s'ha traduït en una preocupant destrucció d'empreses i, en conseqüència, a la destrucció indiscriminada de llocs de treball. Així no podem seguir.
crec que és evident. El govern de l'Estat ha aprovat fa uns dies una reforma laboral que ha de ser important a curt termini, però sobretot a mig i llarg termini, perquè ens ajuda a posar les bases d'un mercat laboral més preparat per afrontar els canvis de cicle econòmic. Penso que aquesta reforma laboral ens esperona tenir més empreses més resistents als canvis de context i, per tant, llocs de treball també més resistents. Crec sincerament que aquesta reforma laboral és la reforma de l'ocupació. És una reforma que impulsarà la contractació i va en la direcció correcta per reduir la contractació temporal. Perquè creieu-me, l'empresari català té voluntat de contractar i mantenir els treballadors que ja té, perquè això voldrà dir que l'empresa funciona, que és viable, que ha pogut adaptar-se als contratemps i sortir-ne més forta. Volem valorar positivament l'avenç en aquest sentit de la reforma, per modest que sigui, perquè confiem que serà positiu per al nostre model de relacions laborals. He dit que aquesta és la reforma de l'ocupació, perquè tot allò que ens permeti evitar que una empresa tanqui acaba afavorint el manteniment i l'increment dels llocs de treball, perquè una empresa que tanca esdevé una pèrdua considerable de recursos, garanties i expectatives per la dinàmica social. Hem de parlar clar i dir que una resolució de contracte molt costosa és una barrera que pot ser insuperable per la supervivència de l'empresa i per la generació de la nova ocupació present i futur. Per això és tan important que les causes de la resolució del contracte procedent estiguin ben definides. És important perquè aclareix la situació i replanteix els costos, no només econòmics, que per l'empresa té la fi de la relació laboral. I vaig acabant. No és normal, de cap de les maneres, que la gran majoria d'acomiadaments hagin estat declarats improcedents fins ara. Alguna cosa no ha funcionat. Hem de solucionar-lo. Estic segur de que de tot el que ajudi a aclarir la relació contractual, des del seu inici fins a la seva fi, anirà a afavorir de l'ocupació. I en aquesta línia valorem també molt positivament els nous mecanismes de flexibilitat, com ara la reducció d'horari o la suspensió temporal, que eviten destruir llocs de treball. Però per un empresari, la resolució de contractes, l'acomiadament, és l'última de les opcions que contempla per salvar l'empresa. No pot ser que aquesta última opció sigui ben sovint la que acabi de rematar-li les possibilitats de salvació, perquè és una alternativa excessivament costosa i, diguem-lo clar, una empresa que se salva pot en un futur tornar a generar ocupació. Per contra, una empresa que tanca no tornarà a generar ocupació mai més. Els empresaris tenim voluntat de contractar, de mantenir els nostres equips de treball, que ens funcionen, i amb els quals tenim una relació de responsabilitat mútua. Vivim un moment de canvi i hem de saber gestionar-lo i liderar-lo. I la millor manera de dirigir aquest canvi és fer-lo des de la unitat de tots els actors, socials com sigui possible, els treballadors i els empresaris. Hem de saber ser un exemple de capacitat de negociació i d'entesa. Moltes gràcies. Molt bé, doncs passem ara a plantejar uns quants temes. Per començar, aquest primer l'adreço als tres, i vostès intervenen com els hi sembli millor. Del model actual, del model previ a la reforma, què era el més urgent de corregir i no s'ha corregit? Senyor Álvarez, comença vostè. Bé,
Jo crec que, en tot cas, és evident que tenim un problema d'apreciació considerable entre la intervenció del senyor Gai de Montanyà i l'opinió que tenim les organitzacions sindicals. Jo crec que el problema previ a més urgent que té l'economia espanyola, que té el sistema productiu del nostre país, segurament que si tingués de triar un seria la formació professional. Si tingués de triar un, podria triar més, podria parlar de l'energia i el preu de l'energia, que té una incidència infinitament superior amb la producció a les empreses que les normes de les relacions laborals. Podríem parlar de la necessitat d'avanç tecnològic dins de les pròpies empreses, i com que això està ausent perquè renunciem a produir d'una manera determinada i avancem cap a una altra manera també determinada, una que ens apropa cap al nord i una altra que ens apropa cap al sud, doncs aquest, des del meu punt de vista, és el problema de fons. Senyor Gallego. Bé, per nosaltres era, bàsicament, hi haurien dos temes. Un, reforçar tot el que faria referència a l'estabilitat laboral, tots els elements que garanteixin la vinculació del treballador a la seva empresa, l'expectativa de carrera professional dins de l'empresa, per tant, l'expectativa d'implicació en els processos d'innovació necessaris que han de produir-se a l'empresa, per tant, tot el que fa referència a l'estabilitat laboral, i al costat d'això, per adornar-ho i per consolidar-ho, diguéssim, la capacitat per poder solucionar els possibles conflictes que es produïssin dins de l'empresa des dels organismes paritaris que es deriven dels propis convenis col·lectius o d'això, el que serien els elements per facilitar aquesta flexibilitat interna pactada, que és la que ha d'anar acompanyada, en definitiva, a l'estabilitat. Aquests eren, entenem nosaltres, els nuclis durs de la reforma, que són els que havien portat, a més, les negociacions amb empresaris, tant a Catalunya com a nivell de l'Estat, no? Senyor Gai. Nosaltres trobem diversos punts en el qual hauríem pogut avançar, com seria la formació, contractes de formació, més, encara més contractes pels joves, el contracte temporal, és a dir, per exemple, recordem sempre que a Holanda hi ha un 50% de la contractació que és temporal, nosaltres la tenim complicada, és limitada i diríem massa regulada, massa inflexible. I també amb temes de, com deia Pepe Álvarez, de formació professional. Nosaltres del Foment estem a la Conselleria d'Ensenyament fent un programa per aquest any a veure si podem avançar d'una manera ferma, perquè crec que aquí no hem fet els deures i tenim de treballar més. Per als dos representants dels sindicats hi ha dues preguntes que jo crec que són complementàries. Plantegen si el model sindical es tindria que ajornar d'alguna manera i si aquesta reforma forçarà un canvi de model sindical a partir d'aquest moment, potser un model cap al model alemany, per exemple, i també relacionat amb això els hi plantegen si tenen alguna cosa a dir, suposo que sí, quan s'acusa els sindicats de posar-se massa del costat dels que ja tenen feina i no dels que no la tenen. Senyor Gallego, comenci vostè ara, si li sembla. No, hi ha un petit apostilla en relació al tema de la formació professional. Ho dic perquè, clar, l'aposta per la formació professional crec que la compartim tots, però difícilment el tema de la formació professional avançarà si no tens la seva correspondència amb la valoració d'aquesta formació professional quan arribes a l'empresa i et permet consolidar-te a l'empresa. Quin interès té un empresari en tenir un treballador format o en formar-lo si sap que aquest treballador se'n pot anar o perquè no li agrada estar a l'empresa o perquè se'l traurà a sobre? Per tant, diguéssim, formació professional no és un element abstracte que neix en l'anada, sinó que neix també, diguéssim, d'unes relacions laborals més modernes. Per això també tenim problemes aquí. No només els tenim al sistema educatiu, que també, sinó que també els tenim en què les empreses i els empresaris moltes vegades no han posat en valor el paper de la formació professional. Dicho esto, anem a lo que em preguntàveu, que és el tema de la reforma laboral i els efectes que tindran en relació, diguéssim, al paper dels sindicats a l'empresa. Aviam, la reforma laboral el que ve a fer també és afeblir el dret a la negociació col·lectiva. El dret a la negociació col·lectiva, que era un dret que tenen els empresaris i que tenim els treballadors i treballadores, en la mesura que facilita la inaplicació dels convenis col·lectius i pot obrir, diguéssim, una via perillosa a la individualització de les relacions laborals. Aquest formaria part de l'element d'injustícia des del punt de vista del treballador,
d'utilitat podria pensar l'empresari, però jo crec que a la llarga serà font de conflictes. Evidentment, això farà que el sindicat hagi d'adaptar-se en aquesta nova realitat, i vol dir que el sindicat haurà de gestionar el conflicte també allà on es produeix, i possiblement el sindicat haurà d'actuar, evidentment, en els àmbits de negociació, de diàleg, de concertació social, en els àmbits de convenis col·lectius que puguin haver-hi, però també haurà de gestionar el conflicte en les empreses concretes del dia a dia, tutelant en aquells treballadors que han perdut aquestes tuteles fores, jurídiques o administratives, i les haurà de gestionar conflictuant la realitat del que passi a l'empresa. No és el més desitjable ni el més necessari en aquests moments, però és el inevitable a fer amb organitzacions que hem de defensar els interessos dels treballadors i de les treballadores com són els sindicats. No? Per tant, aquí ens tindrem, diguéssim, que adaptar nosaltres també a gestionar aquestes qüestions que últimament s'estaven superant perquè situaves més el nivell del conflicte en l'àmbit general i no en l'àmbit concret de l'empresa. Aquesta serà, diguéssim, una realitat que hi haurà, i evidentment els sindicats haurem de reforçar també pues, la nostra vinculació pues, amb la gent per fer això. En relació a si els sindicats ens preocupem de les persones que tenen treball fix i estable, bueno, en el nostre cas tenim 180.000 afiliats i afiliades, i evidentment dintre els afiliats i afiliades hi ha persones que han perdut la feina i continuen a Catalunya i continuen afiliades. Vol dir que alguna utilitat encara li deuen veure al sindicat quan es mantenen aquí, no? Però més enllà d'això, nosaltres quan intervenim, intervenim en l'empresa i intervenim en la societat. Intervenim en l'empresa defensant les condicions de treball i en la societat intentant també defensar les condicions de vida, que són les que donen sentit a les condicions de treball que tots puguin negociar a l'empresa. Si tu negocies salari, negocies jornada, de res t'interessa que pugi els costs dels productes bàsics o no bàsics, o que tinguis dificultats per anar a treballar i tinguis més temps. Per tant, hem d'intervenir, diguéssim, en els dos àmbits. És per això que nosaltres, des del primer moment d'aparició de la crisi econòmica i de la destrucció d'ocupació important, vam situar elements davant del govern tant central com a nivell de Catalunya de protecció per a les persones aturades. Recordeu tot el debat sobre el PRODI, els 426 euros, després 400, les pròrrogues i tal. Pues una primera necessitat de protecció, i una altra en relació a tots els mecanismes o millores en les polítiques actives d'ocupació que ajudin a canalitzar, a buscar, diguéssim, majors elements d'ocupabilitat de les persones, sobretot aquelles que han de canviar d'un sector, com podria ser la construcció, que hi ha hagut alts nivells de pèrdua o de destrucció d'ocupació, que han de transitar, diguéssim, cap a noves ocupacions i, per tant, els processos de dotar de major ocupabilitat aquestes persones. Formació ocupacional, formació per a aquestes persones, i després milloren els mecanismes d'individualització de les relacions entre els serveis públics d'ocupació i aquesta persona per ajudar-les en aquests processos, no? Que són d'alguna manera les coses que hem fet. Ens hem preocupat, evidentment, dels treballadors que estan a l'empresa per intentar evitar al màxim que caiguin a l'atur, evitar-ho, però després, si cauen a l'atur, buscar aquests mecanismes de correcció del problema que hi ha, no? Senyor Álvarez. Bé, si finalment doncs, la reforma es consolida tal i com està, cosa que jo desitjo que no sigui així, i faré tot el possible perquè no sigui així, i espero, a més, doncs, poder trobar molta gent, no només dels treballadors, doncs, que ens ajudi a que no sigui així, i apel·lo a aquelles organitzacions empresarials i aquells empresaris que en determinats moments ens han demanat suport per determinats problemes que han tingut a les seves empreses i que hem estat allà donant la cara, perquè també ara doncs, puguin dir la seva, perquè crec que aquest no és un sistema que ens ajudi a guanyar quotes de productivitat a les nostres empreses, al contrari. Però si fos així, pels sindicats doncs, tampoc ens hem de preocupar massa. Serem el que vulguin els treballadors i les treballadores d'aquest país, com ho han estat sempre. Canviarem coses? Pues segurament que sí. Haurem d'adaptar-nos, sí, sobretot per defensar els treballadors de la petita i mitjana empresa, perquè darrere d'aquestes coses que es diuen que els sindicats només pensen que amb els treballadors de la gran empresa, resulta que amb aquesta reforma els treballadors de la gran empresa ni se'ls toca. Saben? Aquí torna a tocar-se els drets dels treballadors de la petita i mitjana empresa. Els de la gran empresa ni se'ls toca. Saben per què? Perquè estem als sindicats presents. I per tant, aquesta reforma per determinades empreses a mi no em preocupa massa. Em preocupa per, justament, els treballadors de les petites i mitjanes empreses. I en aquest sentit, doncs, segurament que, com passarà
els empresaris, doncs haurem d'ampliar els nostres serveis jurídics, perquè crec que una de les conseqüències d'aquesta reforma serà la judicialització fins a l'infinit de les relacions laborals, que crec que és un desastre per als treballadors i que és un desastre per les empreses. Segurament doncs, que per les facultats de dret doncs, és una bona notícia, però crec que és més des d'aquesta perspectiva que des d'una altra. No ens ajuda a avançar amb el model alemà. Ja m'agradaria a mi. Jo ara no entraré perquè no hi ha temps, però ja m'agradaria a mi doncs, poder avançar amb el model alemà des de tots els punts de vista. Des del punt de vista de sindical, des del punt de vista de teixit productiu, des del punt de vista de relació amb les empreses, crec que aquesta seria una bona alternativa i una bona base per poder obrir un debat de futur en relació amb el nostre país. I mirem, en relació amb el tema dels aturats i el paper dels sindicats, doncs entra dins d'aquest procés amb el que estem, que doncs, hi ha aquesta voluntat d'intentar veure si es pot obrir escletxa entre els sindicats i qui sigui. Primer es diu, els sindicats només pensen que amb els fixes. I els que diuen que només pensen amb els fixes són els que pretenen que tothom sigui temporal. Perquè aquesta reforma el que fa és perpetuar la temporalitat per la via del contracte d'un any de prova, cosa absolutament inèdita amb el Consell Europeu. Fins i tot prohibida pels convenis internacionals signats per Espanya amb l'Organització Internacional del Treball. Per tant, no estaven defensant els temporals, els temporers, el que s'estaven defensant és que els fixes no siguin fixes, perquè aquest és el motiu principal d'aquesta reforma. Preocupadíssims pels aturats. Jo he sentit a tots, fins i tot el president del Foment del Treball avui aquí, doncs, ha tingut un gran record pels aturats. Potser podia tenir-lo també aquest senyor de la COE que fa uns dies que va fer la major agressió que s'ha fet a aquest país contra les persones que estan aturades, que tenen una percepció per desocupació. Per cert, alguns de 400 euros i amb el cas màxim, durant un temps molt breu, tenim família numerosa 1.200 euros. Perquè les coses se les ha de dir pel seu nom. Però és igual, la reforma saben el que fa, sobretot que puguin sortir de l'atur els que cobren percepcions per desocupació. Perquè com que els que cobren percepcions per desocupació amb aquest nou contracte tindran les empreses possibles doncs, de quedar-se part del seu subsidi per desocupació, doncs ara el que anirem a fer és a cronificar encara més aquelles persones que no tenen cap percepció per desocupació. Per tant, nosaltres avui, com el 88, quan van convocar la vaga general el senyor Felipe González, o com la vaga de l'any 90 i no sé quants que li van convocar el senyor Aznar, els eixos fonamentals de les nostres demandes anaven justament per defensar els treballadors de la petita i mitjana empresa i les aturades i els aturats del nostre país, perquè realment doncs, els 6 milions d'aturats són els que ells directament o a través d'algun familiar seu doncs, cada dia ens trobem les organitzacions sindicals i cada dia doncs, tenim de batallar per veure doncs, com podem prendre mesures perquè trobin ocupació o perquè tinguin un subsidi mínim. Vale, gràcies. Jo els demano, sé que no és fàcil a vegades, però els demano brevetat a les respostes perquè això anirà en benefici de que puguem plantejar més temes. El següent tema que els hi plantejo jo crec que va més adreçat al president de Foment, el senyor Gay. Li pregunten com és possible que amb un mateix model de relacions laborals a tot l'Estat, per exemple, la taxa d'atur al País Basc sigui la meitat de la de Catalunya. Si el model és el mateix, és que el model no té res a veure amb l'atur? El model és el mateix. L'estructura industrial i social del país és diferent. La relació que n'hi ha pot ser diferent, però en qualsevol manera la preocupació és comuna. Vull dir, estem amb uns indicadors molt més enllà, diríem, a nivell de país i també a nivell de Catalunya del que seria suportable i acceptable. I aquest ha d'estar al nostre camí, és a dir, més aviat, diríem, treballar molt en el que seria l'empresa
i de vegades no fer tanta atenció amb el específic lloc de treball. I això és una clau, vull dir, i si comencem a lligar el lloc de treball i tota l'empresa amb el que seria la productivitat, i venim d'un antic discurs de que era lligar-lo tot a el que seria l'increment de preus al consum, a l'IPC, jo crec que anem per bon camí. I soc optimista i positiu en el sentit de dir de que entenc de que amb aquesta reforma trobarem, poder no demà, però en pocs mesos trobarem un desplaçament de lo que són els contractes eventuals per als contractes indefinits. I això podria un dir, és una aposta, però sí, és la nostra aposta. Nosaltres volem que la gent treballi al món, a les empreses, en contractes indefinits i donar seguretat a tothom. Jo voldria dir que al meu parer, doncs, hi ha alguna cosa que ens diferencia. La relació fiscal entre el País Basc i l'Estat, doncs, podem obviar-la, però és una realitat que dècada darrere dècada doncs s'ha anat creant al País Basc estructures econòmiques, i això aniríem a l'origen de l'element que jo he introduït en relació amb la productivitat, que nosaltres no tenim. Perquè no només passa això al País Basc, que tinguin un 13-14% d'atur en relació amb nosaltres, passa una altra cosa molt important al País Basc, que si exceptuem la Comunitat de Madrid, on hi ha doncs un cúmul de centres de negocis o sigui seus centrals d'empreses amb uns nivells salarials alts, resulta que el País Basc és la comunitat de l'Estat on els salaris són més alts, lo qual vol dir que el tema dels salaris, senyors de la patronal, tampoc és l'element clau per la creació d'ocupació, pel manteniment de l'ocupació. Jo una qüestió en relació al tema del País Basc, vull dir, perquè estan d'acord amb el que acaba de dir el Pepe Álvarez, crec que hi ha dues diferències importants en el País Basc en relació a la nostra realitat o altres realitats. Tenint en compte que el marc laboral és el mateix, o sigui, el marc legal de les relacions laborals és exactament el mateix, perquè no tenen competències ni ells ni nosaltres per modificar això. Però hi ha dos coses diferents, eh? Una estructura econòmica diferent, les característiques de les empreses i del teixit productiu és diferent, més indústria i menys esmiculament empresarial, menys microempreses que podria ser un tal, aquesta és una, i dos, una tendència històrica de polítiques públiques diferents, assentades amb el que vulguem, d'acord, però polítiques públiques diferents que han intervingut a favor de polítiques industrials actives. S'ha intervingut en la política industrial a favor del desenvolupament industrial del país. Si no, que algú pensi per què la CAF avui és la quarta empresa industrial ferroviària del món i la Maquinista Terrestre i Marítima, que jo sepa, ja no existe. Ja no existe, home, cosa, digueu-li com vulgueu, no? Algú passa aquí també, que la història també ens explica per què estem on estem. Després és evident que els salaris són més elevats al País Basc, això també genera determinada activitat i altres qüestions. Següent pregunta que els hi traslado al senyor Gai. Per què els empresaris no fan servir els serveis de col·locació públics? És que són lo dolents que es pensa o...? Bé, fins ara l'obtenció de llocs de treball a través d'aquesta institució ha estat molt minsa. Entenem que s'ha, diríem, orientat d'una altra manera i darrerament tenim alguna notícia favorable en aquest sentit. I també amb la llei ara es contempla que n'hi hagin agents, diríem, fora de la pròpia administració, que també facilitaran la recerca i l'obtenció de llocs de treball. És cert, fins ara em sembla que només s'ha pogut aprofitar doncs un 3% del que seria el servei, el qual és verdaderament, entenem que ara està en un altre camí. Hem de veure com aquest camí es desenvolupa i suposem i desitgem que sigui d'una altra manera. La següent pregunta l'adreço a un representant dels sindicats, els que vulgui. Un dels problemes que hi ha és la deslocalització. Això vol dir que hi ha un problema de costos a l'economia espanyola, i què es podria fer des del punt de vista sindical per corregir aquest problema?
Home, per exemple, la deslocalització de Yamaha no sé ben bé si era de costos, perquè no és que se n'anessin a... No sé on, se n'anaven al costat de París, se n'anaven a París, que com tothom sap, el salari mínim interprofessional a França és de 1.300 euros mensuals i aquí em sembla que estem a 600 i pico. Per tant, si se'n van d'aquí a França no és un problema de costos laborals, és d'estratègies empresarials de grans multinacionals on els centres de decisió no estan a casa nostra sinó que estan a altres llocs. Bueno, aquí tenim un problema, que com incidim en aquests processos de deslocalització que es decideixen fora del nostre país, com els governs, com la política d'alguna manera intervén també per donar racionalitat en els temes de les grans decisions de grans empreses multinacionals que no tenen cap tipus d'arrelament territorial, o quines polítiques industrials fas tu perquè s'acabin arrelant també en el teu territori, no? En qualsevol cas, el tema de deslocalització no és un tema exclusivament de costos laborals, comencen a retornar de manera molt petita, encara molt de goteig, determinades produccions que s'havien instal·lat a la Xina comencen a tornar en el nostre país, petites, però van tornant. Vol dir que també hi ha uns costos de transport, uns costos energètics, com podem dir, que també tenen algun tipus d'incidència en la localització de les coses. El cost laboral, les empreses que pot tenir més incidència, que no siguin del sector serveis d'atenció a la persona directa, que seria una altra qüestió, les empreses industrials no superen el 10% dels costos totals. Per tant, diguéssim, els costos laborals tenen la incidència que tenen. Hi ha altres costos, els de logística, els energètics, els financers. Els costos financers no en parlem. I clar, empreses que hagin de pagar de tipus d'interès per un crèdit que els hi suporti el circulant més del 15%, home, alguna incidència tindrà l'element dels costos financers, i en parlem de la reforma laboral i de la reforma financera, el que es fa és quatre coses de maquillatge perquè els ajudem a fusionar-se més i a guanyar dimensió, no perquè faci circular el crèdit a l'economia, perquè d'aquesta reforma financera no veurem un duro, ni les famílies ni les empreses. Veurem altres coses que ajudarà. Per tant, jo no situaria els costos laborals com l'element fonamental de la deslocalització. Una empresa arrela la seva inversió productiva enllà on sap que té un entorn saludable, educat o format, digue-li com vulguis, i segur. Si l'entorn no és ni saludable, ni educat o format, ni segur, l'empresa no s'hi queda. No s'hi queda. No s'hi queda. O a Tanzània està ple d'empreses multinacionals. Els països on hi ha poca cohesió social també tenen un nivell de desenvolupament econòmic inferior. Després les coses avancen en paral·lel, però això també tinguem-ho present. La cohesió social és important. Dins d'aquesta línia, però també aprofundint una mica més, i també diríem que hi ha punts importants per a aquest tipus de decisions. I de fet, diríem, l'àmbit, l'espai fiscal és un i l'àmbit laboral és un altre, no? Sens dubte, i com avui el que ens hi toca és el tema laboral aquí, doncs també podríem dir que és important que el que nosaltres vam aconseguir a través de la visió de la flexibilitat interna amb l'AIC es pugui, amb aquesta comissió que hem format i que estem treballant, doncs podem avançar en punts en el qual, des d'una visió del globus, una visió més ampla que la nostra, aquests efectes estadístics comparadors no siguin sempre negatius per al nostre país. És a dir, l'absentisme, la productivitat, jo crec que anem en camí de millorar-lo molt. Aquests controls i aquests seguiments ens ajudaran a que aquelles barreres positives d'entrada al mercat espanyol i en el cas nostre, al mercat català, diguis més que unes entrades siguin unes portes obertes. Si no, és cert, ha hagut un cert desplaçament, una certa deslocalització que no ens ha afavorit, i hem de treballar en aquest sentit. Jo sé que ells han treballat en dos o tres casos molt notables, molts, però molts coneguts per tots, no vull dir noms, en el qual s'ha aconseguit el que era molt difícil. Però hem de treballar i hem de tindre un marc que des de fora doni peu a que les inversions i els inversors es trobin còmodes, no solament quan entren, sinó quan hi són, i si un dia les coses no van bé, que els puguem donar una solució ordenada. Ha semblat que els tres estan bastant d'acord en que seria important mantenir l'esperit i el contingut
dels acords que havien arribat entre patronals i sindicats tant a nivell de Catalunya com a nivell de tot l'Estat. Segons les notícies que tenim, els sindicats han insistit als grups parlamentaris que intentin recuperar aquests acords, el contingut d'aquests acords dintre de la reforma laboral. Podrien concretar, però concretar de veritat, què és el que la reforma laboral que s'ha proposat va en contra d'aquests acords? Bé, jo crec que hi ha dos àmbits, perquè l'AIC no és exactament igual que l'acord en l'àmbit estatal, i per tant jo crec que hi ha dos àmbits per recuperar qüestions, no? Per exemple, en relació a l'acord estatal, jo crec que tot el que és la flexibilitat, la manera de recuperar-lo és que en comptes que l'empresari pugui prendre decisions amb caràcter unilateral, que les decisions siguin de caràcter bilateral o entre totes dues parts, o sinó que siguin via arbitratge. I per ser breu, perquè tenen doncs, també que suposo que digui més coses en relació a l'AIC, doncs a mi em fa l'efecte de que l'AIC és bastant més una alternativa a la reforma del mercat de treball. Per què? Doncs perquè jo em pregunto, no seria més raonable que una empresa, doncs, quan després de dos trimestres de pèrdues o de baixada d'ingressos decideix baixar el sou als treballadors de la seva empresa d'entrada de manera unilateral, no seria més raonable, doncs, que això pogués anar a un procés extrajudicial per la via de les dues parts i que finalment, si no hi ha acord, tinguem un arbitratge? Podria l'arbitratge situar quan es recuperen els salaris, per posar un exemple que a mi sembla raonable? Quins paràmetres es tindrien de donar a les empreses perquè es poguessin recuperar els salaris de conveni? En relació als expedients de rescissió de contractes o de regulació temporal de l'ocupació a les empreses, seria raonable que en comptes de que l'empresa de manera unilateral pugui, doncs, posar-lo en marxa, això es fes per la via del Tribunal Laboral de Catalunya, si no hi ha acord amb el procés de negociació, amb un arbitratge final que pogués ser l'acord de les parts? Jo crec que aquests són elements que canviarien de manera radical aspectes d'aquesta reforma del mercat de treball, torno a dir, que converteix en l'empresari en part jutge i part. I crec que això ens evitaria els processos judicials amb els que les empreses tenen moltes coses a guanyar si no anem amb processos judicials, donaria estabilitat i crec que tornaria la flexibilitat a les parts. Senyor Gallego. Sí, en aquest sentit, evidentment el que trobem a faltar és la regulació de que els elements de flexibilitat interna, les inaplicacions o les adequacions concretes, es fessin via acord i, en el cas de bloqueig de l'acord, la intervenció d'aquests organismes extrajudicials on les parts podem composar l'acord, que és millor això que no anar a judici. Per tant, tot el tema de reforçar la flexibilitat interna des de l'acord, des del pacte, i l'altre, un element també que és perillós des del punt de vista del funcionament de la lliure competència del mercat, no? Allò del mercat, la lliure competència, que és la desarticulació total dels convenis d'empresa en relació als convenis sectorials. La societat de convenis d'empresa al marge dels convenis sectorials és un element que juga en contra de la lliure competència perquè elimina els elements de transparència amb els quals les empreses podrien competir en un mercat, entre cometes, perfecte, que és el que voldríem que funcionés el sistema econòmic actual, no? Per tant, aquí també és un element que entenem que la desarticulació total de la noció col·lectiva, ja hi ha altres elements que permetrien mantenir l'articulació amb possibilitats d'adaptacions empresarials. No cal fer convenis al marge totalment dels sectorials, que això va contra la lliure competència. Certament jo l'havia contestat en part amb la meva intervenció anterior, en el sentit de dir que de dins de la flexibilitat interna hi havia ja dos punts en els quals s'estava treballant, i des dels sindicats i la patronal,
és a dir, la revisió salarial, diria, més indexada a la productivitat i més valorada amb la productivitat, i el tema de l'absentisme, que per nosaltres és molt important perquè tenim unes quotes, diríem, unes participacions massa elevades que no responen al món empresarial i al món del treball, i que tots volem que millorar en aquest sentit, no? També, bueno, podríem dir que la judicialització es portarà a terme. Jo entenc que no. Vull dir, el procés, si ho mirem des d'una vessant legal, diríem, és enfarragós, és llarg. Diríem, hi ha les comissions, l'arbitratge, el Tribunal Laboral, tota una sèrie en la qual a ningú li interessa, a cap empresari li interessa entrar per aquest camí. Això ha de ser les situacions més i més, diríem, diferenciades. Jo crec que anem amb un sistema de diàleg, amb un sistema d'acords i de pactes i de treballar dins, primer, del que va ser el nostre acord interprofessional, que és obligacional, però que és referencial, que ens dona vida a tots, la negociació col·lectiva que va fer la COE i els sindicats, i el que aporta, diríem, aquesta reforma laboral. Però jo estic esperançat en el sentit de no veig un període de no enteniment, al contrari, veig un període d'enteniment, i que aquesta reforma també ens ajudarà de mica en mica a veure que l'empresari el que vol és treballar i generar treball i llocs de treball. D'actualitat a casa nostra està la possible vaga els dies del Mobile Congress, del Mobile World Congress. Hi ha dues preguntes relatives amb això. La primera és si no creuen els sindicats que és una mica desproporcionat entre els objectius de la vaga i els efectes que pot tenir. I després una pregunta també relacionada amb això, que segurament és per tots tres. Això justifica o reforça la necessitat d'una llei de vaga? Casos com aquest, em refereixo. En relació a l'última, en absolut, jo crec que per molt important que sigui la ciutat de Barcelona, per molt important que sigui el Congrés del Mòbil, doncs, des del meu punt de vista, no justifica una llei de vaga. És més, la vaga està regulada per llei, per la llei de lleis, que és la Constitució. Si es vol fer una llei contra la vaga, que és el que sovint, quan es parla d'una llei de vaga, hi ha darrere, doncs, bé, doncs tampoc no passa res. Aquestes companyies, per la força que tenen i les majories sindicals que tenen, doncs segurament que tampoc no els importarà que hi hagi una llei de vaga o que no hi hagi una llei de vaga. Ho dic perquè ens entenem. Aquí, cada vegada que hi ha en algun d'aquests sectors convocada una vaga, apareix la llei de vaga i se'ns demana als que estem aquí que parlem, però per raons que ara seria llarg d'explicar, amb les que segurament que les societats que han dirigit aquestes empreses tenen alguna responsabilitat, aquí no som el sindicat majoritari, ni el d'aquest senyor, ni el meu. En tot cas, crec sincerament que avui els treballadors del Metro Barcelona, doncs, amb referèndum prendran una decisió, que jo espero que sigui la de la desconvocatòria de la vaga i la de signar l'última proposta que les ha fet l'empresa. Per tant, doncs, tinc la sensació de que podríem pensar, doncs, que això anirà en aquest sentit. I per el que fa referència a l'empresa d'autobusos, doncs mirem, és una llàstima que no estigui assegut a la taula alguns dels responsables de l'empresa, però potser el que hauríem d'explicar és per què a la companyia d'autobusos de Barcelona des de fa anys el que s'imposa és la radicalitat i algunes altres qüestions que no qualifico, perquè en la pròxima manifestació a la que acudeixi no se m'apropi un senyor i em digui, doncs, que sea bon vius, que és la frase habitual doncs, que utilitza algun mafiós d'aquesta companyia, que per cert no és ni de Comissions Obreres ni de la UGT.
Jo, dos qüestions. Una en relació al tema de la llei de vaga, perquè jo crec que quan aquí el que es planteja és regular la llei de vaga, el que s'està plantejant no és regular la llei de vaga, sinó regular, diguéssim, la llei de la no vaga. O sigui, quan s'està plantejant fer una llei de vaga és fer una llei perquè no puguis fer vaga. Aviam, en qualsevol cas jo crec que la llei de vaga... Silenci, sisplau. Sí, que la llei de vaga o la vaga ja està prou regulada i que, a més, a Catalunya, com sempre, avançats en relació a altres d'això, tenim un acord, si no recordo malament, des de l'any 2004 d'autoregulació dels serveis essencials en cas de vaga, que vam pactar, a més, els sindicats en Foment del Treball i que el vam posar sobre la taula de la Generalitat i en l'última vaga general va operar sense majors conflictes aquells serveis essencials prèviament pactats entre les parts, en aquells conflictes o en altres conflictes. Per tant, ja hi ha una autoregulació de l'exercici del dret de vaga per les parts, en aquest cas per les parts sindicals, ho vam pactar en Foment del Treball i ho vam pactar amb la Generalitat en el seu moment en el govern anterior. Per tant, no hi ha problema en relació a l'exercici del dret de vaga. Aquesta seria una qüestió. Una altra qüestió podria ser el conflicte concret amb una empresa o amb una altra. Ara estem parlant d'un conflicte concret que el que hem d'entendre què és el que és desproporcionat. La resposta o l'acció, o les dues coses. És desproporcionat o és proporcionat que un govern en els pressupostos de l'Estat obligui determinades empreses que tenen manera de gestió privada a que no apliquin el conveni col·lectiu? Bueno, haurem de veure si això és proporcionat o no, que uns pressupostos, en aquest cas de la Generalitat, obliguin determinades empreses que es gestionen com a privades, tot i que poden ser de capital públic, a que no apliquin, a que es desvinculin del dret a la negociació col·lectiva, que no apliquin el conveni col·lectiu. Primer problema. Segona, és proporcionat o no és proporcionat que una empresa que coneix quin és el seu marc de relacions laborals concret, ho explicava el PP, una empresa no qualsevol, una empresa amb un marc de relacions laborals concret, és proporcionat que aquesta empresa a 16 dies del Congrés de Mòbils faci la inaplicació directa del conveni? Després direm si 8 dies és proporcionat que es faci la convocatòria de vaga. Bueno, jo dic que els treballadors, en exercici del seu dret, pues han gestionat el conflicte com han cregut convenient. Amb les majories sindicals que hi ha a l'empresa operen, però tampoc criminalitzem ni culpabilitzem els treballadors amb l'exercici del conflicte. A menys que entenguem que no hi ha conflicte. Hi ha conflicte, però el conflicte també s'origina perquè no s'han gestionat les relacions laborals amb una empresa que és conflictiva històricament d'una manera determinada. Per tant, tinguem també present això. L'altra qüestió, si em pregunteu jo què hagués fet. Això parlarem un altre dia, si voleu. No? Molt bé, senyor Vall. Jo diria que nosaltres tenim una sensació, o més que una sensació, una connotació de que la llei de vaga li falta una nova regulació. És a dir, que ells venim d'un instrument, diríem antic, en el qual s'ha anat adaptant, en el qual hi ha una reglamentació, però aquesta llei de vaga moderna que necessitaria el sistema del mercat de treball, avui encara no la tenim. Jo faig una consideració en aquest sentit a les persones i als diputats que sí que verdaderament poden influir en aquest sentit, perquè la llei de vaga és una llei, el dret de vaga, em sembla que qualsevol a Europa, com a mínim, l'ha d'acceptar com un bé inalienable de les persones i del món del treball, però l'hem de regular, l'hem de modernitzar i segurament hem de buscar un sistema de que aquells moments que tenim puntuals que no es concentri les accions. I per què? Perquè en aquest país necessitem els grans events i tenim moments de grans moviments. És a dir, és bo per un país que a un final, un 31 de juliol, quan la gent vol fer vacances i tal, es puguin produir vagues d'un sector a un altre que desfavoreixen el moviment de les persones i dels béns, però especialment de les persones, i que donen males imatges? Segurament no és el millor moment. És bo que s'anunciï, diríem, que davant d'un gran event, com és aquest Congrés de Mòbils, doncs puguem tindre la preocupació i que pot ser fins i tot dins del clausulat, diríem, quan parlen de la logística i el transport, pot ser determinant perquè aquella organització es desplaci i que aprofitin els altres mercats, que poden estar a Múnich o poden estar on sigui, per atraure aquell congrés en un altre país. Jo diria que l'hem de valorar, perquè si no, és a dir,
a favor de que es pugui fer aquesta vaga, però l'hem d'ordenar, i després aquesta vaga ve de molt lluny, eh? És una vaga que no l'hem tocada dins de l'ordenament jurídic espanyol. Bé, doncs, per acabar, perquè estem pràcticament fora de temps, jo els demanaria als tres que facin un esforç per posar-se en plan professor i posar-li una nota a la reforma laboral que va sortir al butlletí oficial de l'Estat l'altre dia. Quasi que li pregaria al senyor Gai que comenci ell. Jo diria... Del 0 al 10, eh? Del 0 al 10, 6 i mig. 6 i mig. Senyor Gallego. Home, jo li posaria no presentado, diguéssim, no? És allò que el millor és que aquest és que no ha anat a classe en tot el trimestre. Però si no ha anat a classe en tot el trimestre, no se li pot posar nota, que no es presenti, que repeteixi curs, que la retirin, que la tornin a fer. És impossible posar nota a una cosa que no té res a veure amb cap dels objectius que planteja que vol fer. Per tant, jo, allò, no presentado, no? Punto. Molt bé, senyor Álvarez. Doncs jo, per no dir el mateix, doncs el que no va a classe durant tot el curs i es presenta a l'examen, la nota és 0. Molt bé, doncs ha quedat clar, ha quedat clar el veredicte per la reforma de tots tres. Jo els agraeixo la seva presència, els agraeixo també l'esforç d'haver complit més o menys el temps que estava assignat, i la senyora Teresa Basurte, del grup d'assistència sanitària, tancarà l'acte. Sisplau, endavant. Bon dia. Jo, escoltant els nostres ponents, diria com el castizo. Todo es del color del cristal con que se mira. I crec que ara més que mai fa falta el diàleg entre vostès i amb les institucions centrals. Moltes gràcies, senyor Gai de Montellà, senyor Gallego, senyor Álvarez, en nom dels patrocinadors i a tots vostès per la seva assistència. Gràcies.